Primera feina del dia, passar a buscar xiclets, estigui menjant xiclets, més partícules, la primera cosa, ja ho sap, no m'havia semblat uns que també. El que hem posat a la cadira, les mans damunt la taula, ens sentem bé, Paula. Deixem els escoixos, ho deixem tot. Fàtima, les mans damunt la taula, el cos ben posat. Com es comporten cadena parafínica i com es comporta grup carboxil davant de l'aigua i davant dels lípids. Davant vull dir si es dissolen o no, soluble o insoluble, si s'hi combinen o no, si els hi agrada o no. Allò que havíem parlat, recordeu, de fílies i fòbies químiques, recordeu? És això d'aquí. Évitez de prononcer le S final. D'accord? Alors, comment savoir si c'est pluriel? Par le verbe. Ils sont, il est. Motividad. No, motividad existe, Motivación. Roger. Motivación. Motivación. La palabra es motivación. Venga, sigue, Marina. Sencillura. Estamos inventando palabras a fondo. No puede ser. Ana, aquí, sí? Uau, por eso la visita molt bé. Sí, Cona va molt bé. No està marcant que molt bé, molt bé. Això que era literal, així, quan això, perquè se fora... Ah, ho arreglaràs. No dic res, doncs. Quasi no ens deixa sortir, Joan Paredes? No l'havia de
Gabriel Fuentes. Fuentes, muy bien, venga. Escribe. Gabriel Fuentes. Si hi ha alguna que no sapigueu, la deixeu. Ja la farem. Vale? Heu de fer les columnes fins a ONG. La resta ja els fem. Persones queixoses, perquè no veien clara la situació. Segons que no hem de dir no veien clar, no veien clara la situació. Ya está, es que estamos haciendo. Bueno, però ella ha de saber on posar el pam. Bueno, però primer ha de clavar l'altre. M'entens que no, Marc? Tira agua. El fan por, no? Jo puc fer una cosa? Quina? El que estàs fent tu? No, perquè jo així vaig controlant com el... Té bé fet. Yes. The t-shirts there. I sell designer clothes and cheap. Okay, here you have to use the present simple in the first case because you have always, and in the second case because they sell designer clothes at cheap prices. It's something that they do regularly. Okay, that clothes. El quart és el segon, el que només té dues ratlletes. Menjo. El del mig. I el cinquè? De manera que al final... Que al final. Al final...